125 són les propostes que presenta la candidatura d'Unitat Popular a la ciutat de Sant Cugat per aquests propers comicis electorals de cara al maig. Doncs benvinguts de nou a l'espai d'entrevista Eleccions Municipals 2011. En aquest cas, doncs, com saben, parlarem amb l'alcaldable de la candidatura d'Unitat Popular, la CUP. Benvingut, Guim Pros. Hola, bon dia. Doncs, com deia, 125 són les propostes. Anirem desglossant-les mica en mica durant aquest espai d'entrevista. Com es presenta aquesta campanya electoral? Bé, home, hi ha molta feina, molt enfeinats ara ja de ple ja en fer propaganda, actes contínuament i amb moltes ganes de veure com què passa el 22 de maig. Doncs Guim, hem preparat un petit perfil perquè la gent et pugui conèixer una Perfecte. Mica tant a nivell polític com una mica també a nivell personal. Anem a veure. Representa la segona candidatura a l'alcaldia més jove de Sant Cugat. Guim Pros, el capdablà per la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, té 35 anys i compta amb estudis de secundària. Aquest aficionat a la música del grup català Manel i del cantant Lluís Llach està immers en el món de la política des de ben jove. De fet, durant 14 anys va militar a les files dels Maulets. Aquest santcugatenc és soci del Casal Popular La Guitza i de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua. També reconeix la seva gran afició pel futbol. De fet, es declara un culer convençut. Guim Pros considera que a través de la política es pot aconseguir la llibertat dels Països Catalans i un model de justícia social. Doncs ara sí, tenim el senyor Guim Pros presentat. Què destacaria o quin és el principal punt que destacaria de la candidatura d'Unitat Popular aquí a Sant Cugat? Jo crec que el que podem destacar més de la candidatura d'Unitat Popular és el contacte que té amb el teixit associatiu de Sant Cugat i el fet de que és una candidatura que ja fa molts anys que treballa des de la base, des del carrer amb el teixit associatiu, perquè de fet és d'on surten la immensa majoria de les persones que formen part d'aquest projecte. Ara fa pocs dies, bueno, tothom sap que aquestes entrevistes són gravades i que potser ja serà poques setmanes, que la CUP a Sant Cugat va presentar el seu equip, l'equip que liderarà o que portarà a terme doncs, aquestes, com dèiem, 125 propostes. Però s'anirà acompanyat d'Ignasi Bea en el número 2 i en el número 3 Alba Juer. Sí. Què destacaria del seu equip? Que tots plegats som una gent que formem, bueno, que molt amb moltes ganes de treballar, que formem part de cadascú a la seva manera forma part d'una realitat de Sant Cugat i que hem ajuntat gent que de fins fa 4 anys quan ens en presentarem una candidatura relativament jove, aquest any ja després de 4 anys jo crec que tenim totes les franges d'edat representades, la qual cosa és important, i bueno, hi ha gent de tot el ventall, des del món del professorat, del món de l'educació, del món de la sanitat, del món de la ciència. Bé, molt bé. És potser aquest el punt fort de la CUP de cara a la resta de partits que es presenten? Bueno, segurament, ja diguéssim que sí, que som un grup molt heterogeni i que això és una cosa que jo crec que és important, i això s'ajunta al fet de que ninguna de les persones que formem part de la llista vivim de la política ni volem viure de la política. Tots tenim la nostra feina al marge, o alguns ho intenten tenir i altres la tenim. Durant aquests 4 anys no és la primera vegada que Guim Pros es presenta com a alcaldable amb el partit de la CUP? No, segona. Les coses es fan més difícils si, per exemple, doncs, no hi ha representació en el ple municipal. Com es porta aquesta oposició durant aquests 4 anys i, sobretot, què és el que heu après de cara a aquesta campanya electoral que tot just comença? És més complicat, tens raó, perquè és evident que estar dins de l'Ajuntament et dona un altaveu que no te la dona si no hi ets, i és evident que et fan més cas i et venen a buscar més. Però nosaltres, com que provenim d'entitats, col·lectius, organitzacions que sempre han fet la política al carrer, ja hi estem acostumats, i la nostra manera de fer política és estar en contacte amb les persones i treballar amb elles des de la relació directa. Per tant, diguem que és, suposo que amb això sí que tenim un avantatge, que no ens fa falta estar a dins l'Ajuntament per seguir fent política i per seguir explicant i construint quin Sant Cugat volem. Però el que sí que és evident és que estar dins l'Ajuntament t'ajuda, si més no, a que les teves propostes es vegin amplificades i agafin més ressò.
Entenc que el fet d'estar fora de l'Ajuntament, fora del ple municipal, doncs fa tenir una visió crítica tant de l'equip del govern com també potser de l'oposició. Exacte, sí. Nosaltres sempre ho hem dit, o sigui, mirat des de fora, a Sant Cugat hi ha una majoria absoluta, la qual cosa evidentment és negatiu i en som molt crítics i en serem molt crítics, però mirat des de fora també no es veu oposició a Sant Cugat, i això creiem que és perillós, vull dir, o sigui, és perillós i és negatiu. O sigui, suposo que els partits que estan a l'oposició haurien de fer bastant més del que fan. I preguntarem a tots els alcaldables que estan a l'oposició com es fa una bona política d'oposició. També t'ho preguntaria ara tu, com ha de ser la bona política d'oposició? Jo crec que és la de crear propostes i entrar mocions al ple, entrar propostes que intentin, si més no, que Sant Cugat s'ajusti al model de ciutat que defensa el teu programa. I encara que vegis que no es poden portar-me, intentar cedir el menys possible en el teu ideari polític perquè renuncies a allò que la gent que t'ha votat espera de tu. És forta l'oposició a Sant Cugat? Jo crec que han renunciat bastant a intentar desmuntar una mica el model de ciutat que ha creat Convergència. Jo crec que han renunciat a fer veure a la gent que hi ha una altra manera d'entendre Sant Cugat i que un altre Sant Cugat és possible. Crec que hem renunciat. Doncs la manera que té la CUP d'entendre Sant Cugat es dividiria potser en 6 eixos. Seria model urbà, treball i comerç, democràcia participativa, oci, cultura, política, socials i medi ambient. Això ho han dividit ells en el seu programa electoral. Si et sembla, Guim, hem preparat una sèrie de preguntes al carrer. La gent vol preguntar-li coses als alcaldables. Les tenim preparades per anar-les sentint i a mesura que les anem escoltant doncs anirem parlant d'aquests temes. Doncs no sé si li van tindre preparada ja potser la primera pregunta o la primera qüestió. Endavant. Que és una mica incògnita és potser la part urbanística, com en els barris nous que s'estan fent, que s'estan habitant, s'estan omplint de gent, a veure com tenen resolt el tema serveis, el tema mercats. Suposo que faria aquesta pregunta. Doncs aquesta senyora planteja el barri de Can Mates i el barri de Vullpellera, són barris nous. Doncs precisament aquí sortiria un dels temes, que és model urbà. Des de la CUP s'ha avançat que volen un model cohesionat, sostenible i equilibrat. Què significa tot plegat? Mira, significa precisament, d'entrada, segurament veure que Sant Cugat ha crescut de manera equivocada, en el sentit de que, i ho reflecteix la pregunta, s'han creat barris perifèrics que descohesionen la ciutat, que creen una ciutat on la gent no té, o sigui, on la gent que era una ciutat individualista, en el sentit que la gent ve i va, es mou del seu barri perifèric i a treballar i se'n torna allà. I bueno, aprofundeix en el model de ciutat dormitori que sempre critiquem de Sant Cugat. I com es pot combatre això? Això es pot combatre doncs, creant noves centralitats, aconseguint que Sant Cugat tingui, bueno, el que comentava la noia aquesta, que tingui realment serveis a tots els barris, que facin que la gent visqui del seu barri, que la gent no s'hagi constantment de moure amb cotxe per anar a buscar allò que necessita, etc. Doncs no sé si tenim ja potser preparada la segona. La primera parlàvem de resoldre la manca de serveis en nous barris. Anem a veure la segona, què és el que n'opina. Com pensen acabar la urbanització d'aquest parc central? Perquè per una banda hi ha qui vol aquesta zona residencial i en canvi hi ha qui troba amb mancança serveis. I uns partits doncs, aboguen per un cantó i els altres per un altre. I m'agradaria que quedés clar com pensen acabar d'urbanitzar. Doncs aquesta senyora planteja una pregunta ben clara i vol saber l'opinió també de la CUP en referència a aquest tema, al Parc Central. Va una mica lligat amb el que deia l'altre. O sigui, el que és bàsic és que un barri, una zona de Sant Cugat
ha de tenir els serveis, ha de tenir els serveis, o sigui, la gent que viu allà li ha de destinar els serveis per tal de que la gent que està allà no s'hagi de moure amb cotxe per anar a un altre lloc a buscar serveis que són bàsics per la població. Per tant, prioritzar, en el cas de prioritzar el tema de creació de serveis i no el de zones per viure i perquè ja hi ha gent allà. Des de la CUP també s'apunta a una ciutat sostenible. El medi ambient és important. Quin és el model de ciutat que té la CUP en referència a aquest tema? Nosaltres sempre hem plantejat el tema del model de ciutat cohesionat, on el tema de reducció de residus sigui una eina bàsica, el tema de desenvolupament d'energies sostenibles, i on és bàsic, que no és molt de ciutat, és bàsic que la gent no depengui del seu cotxe a l'hora de viure i de l'hagi d'agafar constantment. El tema del transport públic a Sant Cugat es pot millorar molt i això és bàsic a l'hora de defensar, per exemple, això, la no utilització del cotxe. Quina és la proposta que fa la CUP? Abaixar els preus del tiquet, per exemple? Això podria ser una, l'altra és el tema que passi molt més, per exemple, per districtes, que el mateix transport públic, els autobusos, siguin ecològics. Tot això, ja, mica en mica, això... ja ho està fent l'Ajuntament. Creus que és suficient? Va en la línia que ha de... segurament va en la línia que s'hauria de fer. La qüestió és això, és portar-ho a terme i aconseguir que es faci del tot. Doncs bé, anem a veure què és el que n'opina aquesta tercera persona. La tenim aquí en el Teatre Auditori, ara la sentim. Aquesta situació de crisi, volia saber si l'Ajuntament farà retallades o on les farà i a qui afectaran aquestes retallades. Doncs en un temps de conjuntura de crisi econòmica, en una conjuntura de crisi econòmica, doncs molta és la gent que es pregunta doncs com els ajuntaments gestionaran els seus diners, no? Si no m'equivoco, 15 són les mesures que va presentar la candidatura d'Unitat Popular a la ciutat de Sant Cugat entorn a la crisi, no? Exacte. Per fer front a la crisi. Sí. Bé, així a nivell general, el que nosaltres plantegem és que les retallades pressupostàries, si s'han de fer, no vagin encaminades a retallar en despesa social i s'encaminin en qüestions de com el que ara, per exemple, o sigui, el següent problema que té és que més que manca de recursos, el que passa és que creiem que estan mal repartits i es destinen molts diners segurament per exemple, projectes com el Teatre Auditori, projectes com congressos com el Sant Cugat Tribuna, congressos com el, bueno, a diferents congressos i no s'encaminen a crear o a ajudar a determinades realitats socials que Sant Cugat hi són. Nosaltres el que plantegem és que si s'ha de retalli cap a sectors que ja estan afavorits i que no es planteja aquesta necessitat i no es retalli en despeses socials, que segurament és el que és més indispensable. Què seria, per exemple, una despesa supèrflua? Una despesa supèrflua segurament és el... Bueno, és que clar, aquesta senyora està al costat de l'auditori, segurament és un exemple de o sigui, els diners que es destinen en cada any en el pressupost al Teatre Auditori segurament és, en comparació, per exemple, ja amb el que es destina a les altres aspectes culturals de Sant Cugat, és exagerat. Bé, Guim, anem a veure la quarta, si no m'equivoco, la quarta pregunta, la quarta qüestió. Endavant. Creo que la sanidad aquí en Sant Cugat es buena, porque yo estoy muy contenta con los médicos que tengo, pero no me parece bien y no lo veo justo que para el médico de cabecera tenga que estar como 8, 9 o 10 días esperando. Entonces has de ir a urgencias y urgencias está colapsado, totalmente, siempre colapsado. Y no sé, en otros sitios, yo sé que en otros sitios de Barcelona, pues es de un día para el otro o para dos días como mucho. Bé, aquesta senyora plantejava doncs un problema personal que s'ha trobat amb la sanitat. Doncs no sé quin és el model que té de sanitat la CUP. A nivell de sanitat s'ha de dir que el model de sanitat pública d'aquest país és bo, és molt bo. I a Sant Cugat nosaltres el que plantegem en el programa Sur, per exemple, és la creació d'un tercer CAP i a partir d'aquí doncs segurament això afavoriria molt el tema del que planteja ella, de que l'espera no sigui tan gran i
El que passa que també segurament són una mena a nivell, és una cosa que a nivell municipal depèn més, exacte, depèn més del que a nivell de Generalitat. Però bé. Hem parlat de molts temes. Un altre dels punts que la candidatura d'Unitat Popular té dins del seu programa electoral, doncs, és treball i comerç. Quin és el model de comerç que vol la CUP per Sant Cugat? Nosaltres el que plantegem és que cal incidir molt més en el desenvolupament del petit comerç, perquè tornant al tema de cohesionar la ciutat, creiem que és el que dona vida en una ciutat i el que fa que es cohesioni. I com es fa que una persona, en comptes de que agafi el cotxe i se'n vagi a un centre comercial, com es fa perquè aquella persona es vulgui quedar al poble i faci ús d'aquest comerç de la ciutat? Doncs des de l'Ajuntament es poden fer mesures per incentivar que el petit comerç sigui atractiu, es poden donar incentius fiscals, es pot encaminar la gent a que vegi que comprar el petit comerç és crear ciutat, i el que nosaltres hem plantejat, es pot intentar al màxim que no s'afavoreixi la implantació de grans zones comercials, perquè és evident que el petit comerç juga amb desavantatge amb aquest tipus de zones. Quim, tenim més preguntes de la gent del carrer, és la mateixa senyora, però que té una pregunta diferent. Endavant. El alquiler de los pisos para la gente joven también lo veo un abuso, porque es carísimo. Mi hija está pagando 900 euros, que es el sueldo entero, íntegro, de ella, que está pagando de alquiler porque no se quieren ir de San Cugat. Y la gente se marcha, toda la gente joven se marcha, porque no pueden vivir aquí. Es tremendo, los pisos que hay vacíos y los alquileres están altos. Doncs bé, Guim, tu ets una persona jove. Quina és la realitat que veus aquí a Sant Cugat pel que fa als pisos? Poden els joves adquirir un pis a Sant Cugat? No. És molt complicat, ho ha dit aquesta senyora. Tot i les promocions d'habitatge públic que s'han fet, etc., és evident que el problema de l'habitatge és el problema endèmic de Sant Cugat, i és el que fa que la gent jove, quan es vol emancipar, molta hagi de marxar de Sant Cugat. Anar a viure a Rubí, que està a 500 metres de Sant Cugat, és molt més econòmic que viure a Sant Cugat. Per tant, el que és evident és que això s'ha de solucionar, i això sí que és una cosa que des del municipi es pot fer, es pot aconseguir que el preu del sol sigui més econòmic, es pot incidir en la reducció del preu del sol. Com? Es pot posant lleis, aplicant mesures que ells mateixos intervenint en la negociació. Vull dir, es pot mirar, es pot intercedir en el tema de promocionar la creació de cooperatives d'habitatge, la qual cosa abarateix molt el lloguer, i bueno, hi ha moltes mesures, i amb això sí que és una cosa que nosaltres hi estem molt, tenim moltes propostes. Doncs bé, em sembla que ens queda la última qüestió des del carrer. El barri de Mirasol, concretament al carrer Menorca. No vull fer una pregunta, sinó un suggeriment. Suggeriria a tots els alcaldables de Sant Cugat que quan ha plogut una mica i els carrers que no tenim asfaltats tenen uns sots prou considerables, fessin un passeig amb el cotxe i considerin si ens mereixem o no que ens asfaltin els carrers. Ja ho deia aquesta senyora, no és una pregunta, és un suggeriment. En matèria de districtes, Mirasol, Les Planes, La Floresta, com està Sant Cugat? Els districtes sempre han estat una mica, bueno, t'ho comento aquesta manera, una mica abandonats, i el que plantegem nosaltres és que el tema de la creació d'una cosa que ja es va crear i que no funciona, que és els consells de districtes, siguin eines realment vinculants on els veïns d'aquests barris hi puguin accedir, puguin exemplificar les seves queixes i que les seves queixes realment arribin on han d'arribar. El que plantegem és això, que els districtes deixin de ser, bueno, deixin, entrin a formar part en el mateix nivell que Sant Cugat dins les prioritats de l'Ajuntament, perquè al cap i a la fi cada vegada hi viu més gent. Doncs crec que ja hem repassat, si més no, una mica totes les propostes que té la CUP a Sant Cugat. La que potser faltaria, o que encara no hem parlat, és sobre democràcia participativa. En certes ocasions heu fet palès que Sant Cugat necessita més participació.
és un dèficit que l'heu trobat doncs, parlant amb les entitats, veient com funciona l'equip de govern, d'on creieu que hi ha mancança en aquest tema? És un dèficit que l'hem patit nosaltres en les nostres caps, perquè tots formem part d'entitats, on forma part d'entitats que sempre han trobat que és molt complicat el tema de relació directa amb l'Ajuntament, i és un dèficit que s'ha de solucionar. El tema de una democràcia no està plenament consolidada sinó és d'haver democràcia participativa, o sigui, anar a votar cada 4 anys no vol dir democràcia, o sigui, la democràcia ha de ser d'un contacte directe i de que la presa de decisions estigui el dia a dia entre, en aquest cas, l'administració i les persones que viuen a Sant Cugat, i l'Ajuntament ha de tenir eines per crear organismes i aspectes que generin punts de participació directa i que a més a més aquesta participació sigui vinculant. Quina és la fita que es marca la CUP de cara a aquests comicis municipals? Aconseguir entrar a l'Ajuntament. Fa 4 anys ens vam quedar a 400 vots, doncs aquest any intentar com sigui que la CUP tingui a dins de l'Ajuntament el nombre de regidors que traguem. Si els hi proposen fer coalició per formar part d'equip, o sigui, per fer equip de govern, aquí diria que sí, per exemple, o en quin partit no estaria disposat governar? Nosaltres amb això ja ho vam dir des del començament. Si no és el cas, que no serà, nosaltres no entrarem dubto que guanyem, per tant no entrarem a formar part de cap equip de govern. Nosaltres defensarem el nostre programa i des de amb el nostre programa intentarem que el partit que mani pues, apliqui alguna de les propostes que tenim. Per què li agradaria ser alcalde? Perquè crec que hi ha una altra manera d'entendre Sant Cugat, que hi ha un model de Sant Cugat diferent de l'actual i que a més és viable i que hi ha bastanta gent de Sant Cugat que el vol portar a terme. En aquest temps, des de principis d'any fins a que arribin la data de les eleccions, hi han hagut moviments. De fet, Raül Granger, que estava a les llistes d'Esquerra Republicana, passarà a formar part de Convergència. Jaume Massanés, que formava part d'Iniciativa, ha creat una plataforma ciutadana, la UASC. Creu que tots aquests moviments els poden beneficiar a la CUP? No ho sé, de fet. Això una mica forma part també del joc de la política. Nosaltres no t'enganyarem, ens han vingut a buscar molts partits, molts partits nous que es presenten. Us han sortit moltes nòvies. Sí, bastant. Però des de bon començament els hem dit, nosaltres ens volem presentar sols, tenim un projecte de Sant Cugat i tenim ganes de saber si la gent que hi ha a Sant Cugat creuen en el nostre projecte. Entrar en jocs polítics de números, de coalicions, de tubes, no ens interessa. Qui us ha vingut a buscar? Bueno, hem tingut contactes amb Esquerra molt al començament, amb Solidaritat també ens han vingut a buscar, el Massaners, per exemple, i la veritat és que a tots els hem dit el mateix. Creu que, per exemple, feia el 10 d'abril es va celebrar la consulta Barcelona Decideix amb un 18% de participació. Les enquestes avalen una davallada dels partits d'esquerra. Com ho veu tot plegat? Cal refiar-se'n de les enquestes? No ho sé, jo espero que no l'encertin. El que és evident és que sembla ser que quan hi ha situació de crisi la gent s'agafa a les doctrines més liberals i doctrines de la dreta. Des de la CUP creiem que la crisi es soluciona o té sortida des d'una esquerra transformadora i per tant nosaltres les enquestes són les enquestes, el que intentarem és donar-los la volta. Quines qualitats s'ha de tenir un bon polític i un bon alcalde? Bueno, un polític, al cap i a la fi és una persona, és igual. Jo crec que en política el que ha de primar és com tu ets com a persona, doncs has de ser com en aquest cas com a polític, perquè si no la gent veu que la cosa no, no,
no funciona, i és quan esdevé la diferència aquesta que hi ha ara entre la política i la societat. Segurament, si ets... Jo, és que nosaltres plantegem que la política s'ha de tractar de normalitat, per tant, un polític, un alcalde, ha de ser una persona normal i I quines qualitats s'ha de tenir? Home, segurament en política, és important ser honest, i ser transparent, això és bàsic, ser honest, ser transparent, i tenir, segurament tenir una certa empatia, que la gent vegi que ets accessible. Què és el primer que canviaríeu si accedíssiu al govern? Segurament una de les nostres propostes més abrangents és el tema de la regidoria de participació ciutadana, doncs intentar potenciar-la al màxim i fer-la un eix molt important de l'administració. Molt bé, i ja per acabar, que se'ns esgota el temps, imagina't, Guim, que ets alcalde i t'aixeques un matí i a Sant Cugat ha marxat la llum. No hi ha llum als carrers, no hi ha llum als edificis, ni tampoc en els semàfors. Quin seria el protocol d'actuació? En aquest cas trucar, se suposa que s'hauria de trucar a l'empresa que porta el tema de la llum al país. Trucaríem a FECSA, suposo. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Guim Pros, alcaldable, per la candidatura d'Unitat Popular a Sant Cugat. Moltíssimes gràcies per aquests minuts d'entrevista i molt bona feina. Molt bé, gràcies. A vostès també, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un cop més, i ens tornarem a veure en aquestes especial entrevistes a eleccions municipals 2011. Gràcies. Gràcies.